Bones a tots, avui estem un dia més aquí a Casa RAC, avui és el programa número 22, poca broma. I bé, abans de presentar els nostres convidats, primer de tot, presentar com sempre el meu camarada, Joan Mateu RAC. Com estàs, Joan Mateu? Molt bé, monada. Avui fa sol per terres noruegues, tenim un anticicló de l'hòstia i esperem que duri molt, tot i que sigui causa del canvi climàtic. Grande, Joan Mateu, grande. Bé, avui tenim dos membres del GOP, Amadeu Corbera i na Mar Muñoz. I bé, si per començar vos podeu presentar i per poca gent que no ho sàpiga explicar molt breument què és el GOP, si hi ha qualcú aquí que és molt generació X i no ho ha vist encara. Jo començo, som Amadeu Corbera i som el president del GOP Mallorca. I tu, Ma? I bé, jo soc na Mar Muñoz i som ara la coordinadora general del GOP Mallorca des d'octubre, d'uns mesos, i molt contenta de formar part d'aquest equip. I bé, el GOP Mallorca, per qui no el conegui, és l'entitat de referència de la lluita ecologista aquí a Balears des de fa molts anys, aquí des de Mallorca, no? I treballant tant en temes de defensa del medi ambient com també un pot de temes de justícia social. I bé, l'àrea més coneguda històricament és l'ornitologia, per això el nostre logo, que és un ocell, amb fons blau. Un voltó negre. Un voltó negre, sí. I bé, estem aquí i treballem en el dia a dia tant en plataformes locals per treballar les distintes problemàtiques, en sèrie de campanyes de territori, biodiversitat, conservació, educació ambiental, un poc transversal a totes les lluites. I bé, avui jo crec que un poc també volíem enfocar la conversa amb vosaltres per aquesta iniciativa legislativa popular que duis a terme, que veig que tens un pòster darrere, que és avui per demà. I bàsicament la pregunta que jo voldria fer, jo he estat llegint un poc, però com podríeu explicar d'una forma senzilla i clara que preteneu, perquè crec que és una iniciativa molt important que té un rerefons que bàsicament vol fer una reforma estructural de com se fa la política a nivell balear. Sí, ho has dit molt bé. Bàsicament el que pretenem és aprovar una llei marc, diguem, que forci o que posi aquest marc perquè totes les administracions, tant el Parlament com el Govern, com els ajuntaments, el Consell de Mallorca, dels Consells de totes les Balears, perdó, a l'hora de fer altres lleis o plans o normes o decrets, etc., hagin de contemplar l'impacte intergeneracional a nivell ecològic que tindran aquestes normatives. Posàvem sempre el mateix exemple, l'ampliació de l'aeroport, no? L'ampliació de l'aeroport, tot i que, en aquest cas, l'ampliació de l'aeroport és una cosa d'AENA, però bé, és igual. L'ampliació de l'aeroport pot ser positiva en uns aspectes, en quant a, des del punt de vista de dur molt de turistes a Mallorca, de facilitar l'arribada de més turistes a Mallorca, però a nivell futur tindrà un impacte que sabem que serà negatiu perquè afavoreix el canvi climàtic, afavoreix les emissions, afavoreix el consum de combustibles fòssils, etc. Per tant, aquest projecte, amb aquesta llei o amb aquest tipus de normativa que volem impulsar nosaltres, no se podria dur a terme. És a dir, ja no passaria el filtre. Un altre exemple és l'autopista de Campos. L'autopista de Campos, amb aquesta normativa, ja no hagués passat el filtre inicial. Ja s'hagués dit, aquesta carretera, aquesta obra pública, tindrà un impacte negatiu en el futur per les futures generacions i, per tant, no se pot fer ara. I, per tant, ja s'hagués aturat. Perdona, digues. No, que anava a dir, així com estem tots molt avasats a escoltar el concepte d'informe d'impacte ambiental, que qualsevol projecte l'ha de tenir, en aquest cas el que se proposa en aquesta llei és que qualsevol projecte, llei, com deia Amadeu, hagi de tenir un informe d'impacte intergeneracional, perquè hem de tenir en compte que, per exemple, les emissions que generam a dia d'avui, possiblement les conseqüències se patiran d'aquí 20 o 30 anys. Llavors, necessitem eliminar, és un dels reptes també d'aquesta ILP, que s'eliminar aquesta mirada tan curtplacista política
on miren fins a 4 anys vista, no? Llavors, hi ha coses que tindran repercussions a molt més llarg plaç i aquesta llei permetria que s'estudiïn aquests impactes, no només a nivell mediambiental, perquè si heu mirat un poc la llei se detalla, sinó en bons aspectes diferents que van des del medi ambient, passant per salut, justícia social, immigració, vull dir, cultura, i tenint en compte moltíssims aspectes que generaran un impacte de cara al futur. I trobeu que, clar, perquè quan xerrem de generacions ja estem xerrant de 20, 30 o fins i tot més anys, no? Creus que hauria de ser també un element per facilitar obres que siguin beneficioses? Per exemple, un exemple clar jo crec que seria la construcció del tren. Vull dir, establir infraestructures que facilitin l'abandonament de l'ús individual dels cotxes. Vull dir, trobeu que la vostra iniciativa també hauria de servir per crear un marc per evitar gestions o per escurçar processos beneficiosos? Sí, perquè la llei, a més, contempla, se l'heu llegida, o convidam a tothom que mos miri o mos escolti que se la llegeixi, està a la pàgina web, que ja penjarem enllaç, supos, que es poden veure avui per demà.org. Aleshores, la llei preveu que hi haurà una comissió de gent experta, no? Nomenats per diferents administracions, partits i altres àmbits, la universitat, per exemple, que cada 4 anys, si no m'equivoc, diu la llei, faran un informe de com s'estan implementant aquests objectius de benestar, de com les administracions de les Illes Balears estan implementant aquests objectius de benestar. Per exemple, com has dit molt bé, el tren és un objectiu de benestar, és a dir, el tren és millor que el cotxe, no? El transport públic en general és millor que el transport individual. Per tant, s'haurà d'informar de com s'està implementant aquesta millora, per exemple, en transport públic. Si d'aquí 4 anys no s'ha fet, i s'haurà de fer, perquè no s'estaran complint els objectius de benestar que la pròpia llei indica que s'han de complir. Clar. De fet, el fet en si de que qualsevol projecte hagi de dur aquest informe fa que, evidentment, ja els projectes se plantegin amb una altra mirada per no ser rebutjats per part d'aquesta comissió d'experts que té en compte aquests 11 objectius. I bé, ara això canviant també un poc. Trobeu que, perquè clar, el GOP, jo sempre que penso en el GOP, penso en el qui estima Mallorca no la destrueix. Vull dir, jo crec que és, a la millor, també jo vaig començar, el meu primer record d'una manifestació és en contra de l'autopista d'Inca. Jo també, el feia record. La rotonda de Campanet. La rotonda de Campanet. Autopista no, llavors la de Campos, que això és igual, però la d'Inca... Us queda prou. Exacte, què ha passat? Això és una pregunta que us faig. Què ha passat perquè hi hagués aquell rebuig massiu contra l'autopista d'Inca i no passés res en l'autopista de Campos? Què ha passat? Vull dir, estem xerrant que a Sineu era una animalada de gent. És una bona pregunta, molt complexa. Què ha passat? Bueno, han passat un parell de coses. Han passat 15 anys, me pareix, o més, entre una campanya més. Era el 2004, això, i no sé, ara és molt dolent el número, 15 o 7 anys. Clar, això se nota, sí, simplement. Després ha passat una crisi per mig que va debilitar l'organització, i totes les organitzacions, el moviment social se van debilitar en la crisi 2008. Per tant, la nostra capacitat d'incidència de mobilització ho va notar. I després ha passat que hi ha hagut un desplaçament dels partits d'esquerres cap a posicions més, diguem, poc d'esquerres. I en aquest cas, l'autopista de Campos és un exemple de com s'han abandonat aquestes posicions i s'han acceptat relats que fa 15 anys se combatien i, per tant, per nosaltres va ser molt difícil fer una campanya contra els grups polítics que eren històricament afins a la protecció del territori. Això va ser difícil per l'organització, va ser difícil per la militància, va ser difícil per la base social, que en el fons entres fins i tot a xocar amb amics teus. Jo mateix vaig tenir discussions i he perdut algunes amistats per culpa d'aquesta campanya. I també ha passat el que vosaltres deis, no? Vosaltres sou joves, recordeu aquella gran mobilització, però després no n'han fet més. Fins a Estrenc, fins a Estrenc. Fa 10 anys de ser Estrenc. Ara just crec que és maig, farà 10 anys. Sí, xerràvem. Ho xerràvem l'altre dia. Clar, hem perdut memòria de mobilització, hem perdut múscul, hem perdut, sí, jo diria, perdut cultura de mobilització. I ara
l'estan recuperant i, de fet, la campanya aquesta ha servit també per recuperar aquest múscul ecologista social. Exacte, sí, això anava a apuntar, no? Que precisament, més enllà de la crisi, abans de la pandèmia del Covid ja hi havia un moviment ciutadà bastant més debilitat, no? I la pandèmia s'ha acabat de pagar totes, vull dir, els xerris amb el col·lectiu que xerris, entitats ecologistes socials, hi ha un desànim generalitzat, molt poca mobilització, no? Llavors, realment, aquesta iniciativa legislativa popular, a part d'aconseguir que se debati i s'aprovi aquesta llei, un dels objectius fonamentals és generar aquesta sacsejada dins el món ecosocial, no? I mobilitzar realment. De fet, estem planejant un gran acte de campanya el pròxim 28 de maig, que esperem que tots els moviments socials se'ls facin seus i poder fer una altra vegada una mobilització que marqui la història de la lluita en el carrer. Jo crec que vosaltres, per exemple, quan any teniu? 26. Jo 23. Creiem que vos mereixeu la vostra pròpia gran mobilització ecologista de Mallorca. No? Nosaltres, només jo, probablement hem estat els darrers joves que han viscut la darrera gran mobilització, no? Que ho recordem bé, que hi van participar plenament conscients. Nosaltres no. I creiem que hi ha tota una generació de joves que vos mereixeu formar part de la història ecologista de Mallorca. I ara ho estan preparant. Jo crec que és una pregunta que jo aquí on visc veig que l'ecologisme està present en el dia a dia. Vull dir que l'Ajuntament de Bergen, per exemple, té una comissió de joves encarregats de city planning, és a dir, planejar la ciutat. Però compten amb els joves. Què passa a Mallorca perquè no hi hagi, amb una anàlisi un poc simple que pugueu fer, què penseu que passa perquè la gent jove en el moment que hi hagi més consciència ecologista, en certa forma, no participi o no sigui tan... que tu mateix vas dir, que ha perdut múscul. Per què? Per què a Mallorca no? Bé, jo tinc una teoria d'aquest tema, en temes de mobilització i això ciutadana. I és que al final han de ser les grans organitzacions com el GOP que estableixin una estructura, uns espais de militància perquè tota aquesta gent jove que realment té un esperit crític, que veu que hi ha coses que fer, tingui aquest espai on militar, no? I llavors tenir uns bons espais, oferir aquests espais ben organitzats i estructurats que s'adequin a les necessitats de cada jove amb inquietuds, tant siguin el GOP, a l'OCB, depenent del que cada un li mogui, per dins, però tenir una bona estructura. I que a dia d'avui això està molt fluixet, també. Llavors hem de tenir una oferta molt bona i també aquests espais de mobilització per fer seus els carrers, no? És que aquesta ILP m'enganxa un poc en tot, no? Perquè en realitat el que pretén també és que els joves se sentin que són partíceps de canviar les coses, no? De definir com serà el seu futur. Llavors, per una banda, ens falta estructures, les organitzacions, perquè hi ha gent que vol fer però no sap on ni com, llavors una bona estructura d'acollida, i per una altra banda també tornar a motivar, tornar a emocionar, no? Crear alguna cosa per aquesta gent jove que s'entusiasmi una altra vegada. Clar, per exemple, l'Ajuntament de Bergen facilita que els joves participin. En el cas de les administracions de les Illes Balears, diguem que no ho faciliten gens. És a dir, el que dèiem, no hi ha perspectiva intergeneracional. En el cas de Bergen, per el que expliques, pareix que sí, no? Que l'Ajuntament vol que els joves pensin com ha de ser la seva ciutat en el futur. En el cas de les Balears, només pareix que volen que els hotelers pensin com han de ser les Illes Balears en el futur. I en el turisme. Bueno, no sé si és just o no, però en tot cas és evident que hi ha un sector de la societat balear, que en aquest cas són els hotelers, que tenen una veu molt més directa, direm, no? I molt més incisiva que la nostra. L'ecologisme, per desgràcia, a les Balears només el defensa el GOP. És l'única veu, bueno, no és l'única veu de l'ecologisme perquè n'hi ha més, però diguem que només ho defensen els moviments socials. Les administracions tenen etiquetes de sostenibilitat i gent de 2030, però la veritat no hi veig aquest interès. Trobes que perquè potser també per afinitat de feina i tal, jo sempre penso en Xavier Pastor com un referent. Vull dir, trobeu que fa falta que torni a sortir, perquè en certa forma a vegades pareix que jo crec que l'ecologisme i la ciència han d'anar de la mà. Vull dir, i trobeu que potser fa falta trobar una figura d'una persona referent a dins del món acadèmic que també guiï un poc això. Jo crec que no ha de ser una persona en concret, no? Tot el contrari, cal tirar més a empoderar a moltes petites persones del dia a dia, no?
i a fer pinya entre totes, perquè també el que ha passat els darrers anys, com deien allà, hi ha més organitzacions. Antigament hi havia el GOP, ara te trobes amb moltíssims altres moviments ecologistes dins el mateix panorama de les Illes Balears. I això, al final, és una riquesa, perquè, al final, potser el GOP arriba a un cert públic específic, un perfil, però potser ens estem perdent molta gent pel camí que té un altre perfil, una altra ideologia, i el fet que puguem diversificar aquest focus i aquest moviment ens fa més forts, perquè després a l'hora d'anar a una campanya anant tots plegats per allò i arribàvem a moltes més persones. Jo crec que estem intentant canviar un poc el paradigma també d'aquests lideratges antics dels que estem acostumats, on hi ha un gran líder i tothom el segueix, no? I hem d'anar cap a uns nous lideratges més ecofeministes, que se diu, no? Amb lideratges diferents, que també es fa un canvi de xip molt gran, no? Per part de tota la societat. Clar, jo crec que ja moguem cap al darrer bloc que volíem un poc més seriós. Com veus aquest dilema de petites accions individuals versus grans canvis a l'unísono? Vull dir, m'explic com enteneu aquesta visió. No sé si m'he expressat bé. És a dir, creus que petites accions individuals no coordinades poden tenir alguna implicació o creus que ha d'haver un sentit de coherència i d'unitat i de dur a terme? S'ha de legislar, en certa forma, no? Una cosa no és incompatible amb l'altra, crec jo. No. Però aposta fort davant, què en penseu? Quan nosaltres érem petits, nosaltres per tu no havíeu nascut, crec que no havíeu nascut, hi havia una sèrie a TV3 que se deia El Capitán Siam. No sé si te'n recordes, tu, Era un personatge que no sé si l'heu vist mai, cerca-lo a YouTube, El Capitán Siam. Era un tio, aquest tio m'anava d'un trineu pel Pirineu, en Cans i no sé què. I el tio anava com de Superman i duia una lletú aquí, no? Era una paròdia. I eren uns capítols de 5 minuts que sortien per TV3 abans del migdia i jo què sé, sortia un tio tirant una pell de plata en terra a un bosc. I li deia, no, i sortia ell i deia, no la tiris, agafa-la i recull-la perquè teva. Perquè els petits canvis són poderosos, feia així. Era molt graciós. I això m'ha quedat molt, aquesta frase dins escala, els petits canvis són poderosos. Jo crec que està bé, que tothom tingui consciència individual i tothom faci allò que pot fer. Ara, no hem de demanar a la gent que no faci més d'allò que no pot fer, no? Jo què sé, no compris embrats en plàstic. És molt difícil comprar orgànic perquè no hi ha tendes disponibles per tothom. Ja he vist un barri molt perifèric de Palma, per exemple, o que no hi ha menjar orgànic, tot ben plàstic perquè no menjar un súper. Per tant, és difícil dir-li a aquesta gent que no compri plàstics. Per tant, jo crec que hem de fer una feina de conscienciació en tothom sigui conscient de que el plàstic té un impacte, per posar un cas, però també necessitem grups de pressió forts, com el GOP, per exemple, per impulsar canvis, com deies tu, Joan, legislatius perquè se prohibeixin els plàstics. Les dues coses no són incompatibles, però hem de tenir en compte que els grans canvis, com bé indiques, venen quan hi ha una capacitat d'incidència real. I aquesta capacitat d'incidència real la provoquen els moviments socials. Sí, de fet, una forma de fer una crida individual, que jo crec que hem d'anar més cap aquí ara, perquè ja ens hem passat la pantalla de que tothom assumeixi que s'ha de separar residus, no? Vull dir, avui en dia separar residus ja no és ser ecologista, no? Vull dir, no basta. Llavors, una forma més d'activisme individual ara és crear aquesta consciència de la necessitat d'organitzar-nos, de que per legislar, com bé deis, no basta que la gent que està contractada del GOP surtin al carrer. Necessitem una gran massa social, no? Llavors, jo crec que anem més cap aquí ara. Vull dir, seguir conscienciant, donant-se informació perquè la gent tingui un consum responsable, evidentment, sense culpabilitzar, com diu Amadeu, però afegint el missatge de mobilitza't, suma't, perquè aquests canvis legislatius globals que realment marquen la diferència siguin possibles. Però mireu, si els petits canvis, si moltes persones fent un sol gest com firmar CLP ho fan, si molta gent fa aquest petit gest de firmar CLP, ens plantarem al Parlament amb milers de firmes i això serà històric i per tant no tindrà marxa enrere. I, clar, perquè jo sempre, sobretot en els darrers temps, en la pandèmia, un dels canvis que hi va haver és que de sobte no se volava. És a dir, no... I tots els detectors d'emissors van veure una baixada. Clar, vull dir, la gent, jo estic d'acord, jo per exemple visc a fora, i si jo me diguessis només hi ha un vol cada setmana, vull dir, t'adaptes, però jo crec que estem acostumats... Quant de vols hi deu cada dia a Barcelona? 15.
Més, no? Més. Sí. Jo crec que n'hi ha més de 15, ara no t'ho sabria dir, però jo crec que ho anava... Jo vaig mirar, jo va haver un temps que vaig viure en una ciutat a prop d'Hamburg. Mallorca, Hamburg, n'hi havia un cada 2 hores, en l'estiu. Sí. Imagina't. Mallorca és dels llocs que té més trànsit aeri de tot. Vull dir, clar, com trobeu que li pot dir a una persona no consumeixis plàstic si llavors a l'aeroport de Palma està arribant un avió cada menys d'un minut, que crec que és il·legal i tot. Sí, de fet ho és. Per això li hem de dir les dues coses, no consumeixis plàstic, mira de reduir el teu impacte del plàstic, però també hem de fer una altra feina a un nivell superior, que és intentar reduir el número de vols de l'aeroport de Palma i reduir el volum de l'aeroport de Palma. Trobeu que l'ecologisme, en certa forma, ha arribat a un tope que ja... Perquè abans el reciclatge, que era un dels objectius, era apel·lar directament a l'acció individual, no? Però ara trobeu que s'ha arribat a un punt que ja no basta. Quina autoritat moral pot tenir... El gran canvi ja s'ha fet, ja estic reciclant i aquí no pot seguir. El canvi climàtic segueix, no s'ha assustat ja fuit. Hombre, no, sí. S'ha de seguir, vull dir, s'ha de seguir reciclant i anar establint noves metes. Vull dir, això era imprescindible fer-ho. De fet, encara el tema de reciclatge ja és un tema molt més complex també que només separar, sinó fomentar altres sistemes de gestió de residus, com CSDR, que té unes tasses de reciclatge de més de 90%, envers el 30% actual en el nostre sistema, no? Llavors, només xerrant de residus i de separació, ja podem xerrar també molt sobre el que queda per millorar i que hem de seguir les següents passes, que són de reduir també, més que no de reciclar. Però, clar, hem de seguir i hem d'entendre com a societat que és una feina molt complexa i que el canvi climàtic té molt de factors i un darrere l'altre, o tots a la vegada, si podem, cada una de les seves possibilitats que s'impliqui on pugui, com pugui, que tot suma, que al final sí que aconseguim coses, no? I ara així, breument, molt breument, perquè sé que això pot ser un bon sarau. Renovables sí a qualsevol preu o renovables sí amb matisos? Ni una cosa ni l'altra. Això és un gran debat que tenim en el COP tot el dia i ve de llarg a veure. Renovables sí, és evident. Fins i tot acceptam, òbviament, que s'ha de consumir sol rústic perquè no basta, les cobertes no basten, un fet, per tant, tot i que és vera que cada vegada són més eficients, les plaques i tal, però és evident que això no bastarà, per tant necessitem un consum de territori adequat. El que nosaltres demanem també és que així com acceptem que ha de tenir un impacte en el territori, també hem de reduir els nivells de consum. És a dir, el que no té sentit és que vulguem substituir tots els nivells de consum actuals que tenim en renovables. Això no té sentit. De fet, crec que ni se pot. Només enginyera, en sap més que jo, crec que és literalment impossible substituir aquests índexs de consum actuals i, a més, sense previsió de créixer. És a dir... Això anava a dir, que és que no són els actuals, que és que hi ha una previsió de creixement. Encara hem de tenir més turistes, més sòl urbanitzat, no sé què. Per tant, aquí nosaltres dèiem, parlem-ne, anem a deixar el territori, anem a veure on posar plaques, si és que n'hem de posar, si hem de posar molins, anem a veure on hem de posar, però aquí tothom ha de fer un sacrifici, no només el poden fer els ecologistes, també l'han de fer els constructors i els hotelers, que és el que no s'està plantejant, i nosaltres ho plantejam. Manel, també ha de tenir en compte que els hotelers ho passen molt malament. De fet, sempre poden, pobret. Jo, de fet, quan van fer la proposta de dur menjar a Ucrània i xampú i això, jo vaig preparar també per fer la passa de campanet, per dur un cistell amb aliments bàsics, arròs, xampú per el carrer, que sé que està en situació al límit. Avui he llegit que deixen 350 places per refugiats d'Ucraïna. En un esforç molt gran, els donants que gràcies. De tots els hotels de Mallorca. Quasi totes, 300 són les que tenim a Mallorca, no? 400.000 places, una cosa així que hi ha a Mallorca, n'hi ha 350 per refugiats d'Ucraïna. I els hi pagarem! M'explic, i els hi pagarem! Els hi hem canviat tots els matalassos! Sí, vull dir que sí. Això, ho pensar bé, a un país normal era impensable que s'està... És com si ara tu ets fontaner, tens una empresa
se te romp el cotxe que tens empresa i van al govern i diu canvien les rodes, el govern te farà així. És que és de locos. El liberalisme espanyol, no? Funciona així. Llavors heu de pensar que qui acusen de subvencionats és el grup. Exacte. Els bruts, subvencionats, és que vos posen apodos, són els ecologistes. El piojoso, ja me diràs, quin piojoso de res. Ja. En Jorge Campos. Bueno, aquell també. I doncs bé, jo crec que, moltes gràcies, jo crec que ha estat molt interessant i jo ja vos dic que jo firmaré sí a la PEA. Per favor, tenim fins finals de juny per aconseguir 7.500 signatures i ver-les de gaire Amadeu, que animar tothom que mos segueixi per les xarxes socials del GOP i també la web d'avuyperdemà.org per veure on poden signar i que vagin agendant-se dia 28 de maig que farem alguna cosa gros. I hem de dir que poden firmar majors de 16 anys, eh? O sigui, a partir de 16 anys poden firmar. I segur que nosaltres contactarem amb gent que compartirà això. Bé, contactarem amb una persona que no sabem qui és, però que té 22.000 seguidors a Instagram, com el Mallorca Starter Pack, no sabem qui és. I doncs que compartesquin, clar que sí. I també xerrarem amb gent, els hi pagarem un berenar que compartesquin. Molt bé. I a nivell institucional, és a dir, sabeu de polítics que han firmat sí a l'EP i no van dit? Bueno, he dit que més per la Pobla, diumenge varen... No. Polítics de primera línia. No, jo vos puc dir un que no ho ha firmat. Jorge Campos. De moment no ho ha firmat, però ja ha firmat. Segur que no. No vull dir res perquè jo vull que firmi, per tant no vull renyar públicament, esperaré que firmi, però crec que firmarà. Per tant no diré noms, només diré que n'hi ha hagut un que ha tingut l'oportunitat de fer-ho i no ho ha fet. Perquè ho ha fet davant jo. Però no sé, jo no... Jo crec que hi ha molta bona predisposició i que creiem que a la primera ILP que realment sortirà endavant perquè, vull dir, no poden dir que no a el que s'està proposant. Ningú vol dir que no a que els seus fills visquin millor. Exacte. És que també ho plantegeu molt bé, Aquesta frase és increïble. Ho farà difícil. Si firma que no, això és o que no té fills o que li sona igual els fills dels altres. Psicòpata, no? Gent de vots. Hem de mirar el PowerPoint. I doncs res, ara ja passam un poc a la part més graciosa o més informal, d'acord? Jo sempre preparo un PowerPoint un poc cutre, ara sortiran coses i se mourà. Has vist això, tu, F5. Veus la pantalla completa? Sí. I bé, bàsicament, el joc que hem preparat avui, com que ja han dit, és que ho hem dit abans, un poc en el moviment ecologista, sí, aquí vos surt del GOP, al final, del GOP. I sempre com que vos tatxen de hippies o de no sé què, de festeros. I nosaltres hem preparat un joc que és ecologista o rave. No se sap què és, d'acord? Per tant, vos mostrarem una foto que està reteada i heu de dir si és una manifestació ecologista o una rave. D'acord? Vale. Bueno, això... És difícil aquesta. Això podria ser la corbuda en roba interior de Bunyola. Podria ser perfectament. Hi ha gent darrere que va vestida, per tant crec que no ho és. Sí, jo diré que és una manifestació pels boscos de Brasil de l'Amazonia. Té pinta de manifestació. Jo crec que podria ser també una secta d'aquestes rares, del Midsommar. No sé si l'he vista. No, però no l'he vista, però crec que fa molt de mal rotllo, però sí, podria ser. A més, vas allà a Noruega, no, són veïnats... A Suècia. És el mateix. També estan sonant. Però, escolta'm, ara en sèrio, vosaltres no vos fa com a cosa quan aneu a una manifestació i comencen a comparèixer personatges. Ara no és per res, però molt de pizza jo me fa... És que jo me peguen ganes d'anar-me'n a casa meva i enxufar una estufa de queroseno i me cago en d'ell, tio. Tot suma. Hi ha un lligam entre manifestació, festa, revolta, tot forma part del mateix procés d'ebullició social. I depèn de l'entitat, el que dèiem, potser la gent del GOP o de segons quina entitat no se sent tan còmoda, però hi ha altres moviments que són més performàtics, artístics, que treuen també un públic en el que no arriben nosaltres, no? Llavors, bé. Tot suma. T'ha de digerir. No totes les organitzacions arriben a projectar, home.
Clar, el que diu en Joan Mateu, jo m'entenc, és que clar, a vegades dius, vas a una manifestació de tot tipus, el món se'n va a la merda, i hi ha gent que s'ho pren com si fos un botelló, ja saps què dir? Vinga, festa asiàtica, macho, jo estic indignat, saps què dir? Jo, bé, potser que jo aquí som mal sofrit, però... Cadascú viu com pot, no? El drama, hi ha gent Sí, això que és veritat. marxa, gent que se droga i gent que fa l'amor. O tot junt. Super. Va, bé, i la resposta en això, jo crec que és que no ho has pogut endevinar més. Una manifestació alemana. És que els ecologistes alemans també són... Allò no és una organització, és una ONG. És que és de locos. I mira, si vols fixeu, aquesta tia, que potser aquesta dona és d'una tribu indígena d'allà, i veu un subnormal pintat per darrere, estan matant el meu amic i tu vens aquí pintat d'arbre. Però mira la cara ja ho diu tot. És que la gent que el mira al voltant, de personatges d'aquest n'hi ha molt. No me'n recordo, una manifestació del 15M, hi havia gent que feia així, que aplaudia, i no sé què, i jo deia, me cago en dit, el món se'n va a la merda! Això jo crec que molts ecologistes de per Sud-amèrica això deuen flipar molt en segons quin de per Alemanya o de països com aquest, que s'ho prenen com una performance. Però ells també se vesteixen, per exemple, el moviment d'indígenes. No, sí, això sí, ells... Se vesteixen literalment, que és com si nosaltres pensàvem, jo quan ho veig, els indígenes de Guatemala o al Brasil mateix, no? Que se posen tots els seus atuendos tradicionals, és com si nosaltres anéssim a les manifestacions del GOP vestit de pagès. Jo t'anava a dir de pageset, de bolera. És literalment el mateix. Però també jo crec que afegeixen la lluita de que i és algo que potser Mallorca haurien de fer, de que les relacionen amb les seves arrels, de que estan en la seva terra, el seu país, i són tribus o comunitats, perquè no sé si pot dir tribu, me sap greu, són comunitats molt arrelades a la naturalesa, vull dir... No, i té raó en Joan Mateu, és que ens falta això. De fet, els objectius que teníem des de lluita ecologista, precisament que la gent se senti més la seva terra, no? Llavors, igual haurem de sortir de pagesets, com diu una Mateu. Un poquet abans, el GOP té aquest component una mica de defensa de la terra. Amb això s'assembla un poc en el moviment ecologista Cors o SART, més que no en el moviment ecologista, per exemple, Greenpeace. Ecologista de Nació. Sí, Ecologista de Nació no els connectaven, a coneix molt bé Greenpeace perquè hi feia feina abans, hi col·laborava, però són moviments amb un discurs ecologista molt fort, però no sé si fins a quin punt te relata. A nosaltres amb això m'ha semblat molt, diria jo, Còrsega o Sardenya. Bueno, farem una proposta de vestuari, Amadeu. Exacte. I ara el segon, però aquest és molt fàcil, crec jo. Antoni diu que no ho té clar ell. Això per una rave del Capón, però igual és un... Però pot ser un dia ecologista, això també, Ecologista, aquestes que dèiem abans, no? Que allà defensant un poble... Un Xavier Pastor, versió indígena de l'Amazones. Hombre, perdona, però diguem, secció fundacional de l'ecologisme mallorquí, que és la Dragonera. Els hippies, sí, clar. Era un poc això, Si no sé què és. No sé. La Dragonera devien ser per l'estil d'aquest. A la Dragonera van arribar i els primers que van arribar no duen menjar, només duen herba. Monxis que no m'adeu. Fora monxis, tio, fumar parro i no tenir unes patatilles, un tuit, saps? Això abans fotia empanades. Igualment té mèrit, que aquesta dona s'estigui fumant aquest puro. Sí, Ara com el agafa així, perquè se menja un bossi de pizza. I el segon joc és comentar de l'astre urbanístic de Mallorca. No m'ho heu dit aquesta dona, que era ecologista o rata? Una yonqui, de fet, si és que yonqui és de la primera foto que surt. Que yonqui, Birmania, m'has dit això. I ara, de l'astre urbanístic de Mallorca. Jo, ojalà, hauríeu de fer un anuari de desastres urbanístics. Teníem un mapa. Que podria. Fa un temps ho teníem, però van deixar d'actualitzar perquè era massa fort. N'hi havia massa. I bé, el primer, que jo crec que és sol estar d'aquests darrers anys, que és la nostra estimada autopista de Campos. A mi, molt guapa, sí.
bueno, a mi un dels polítics responsables me va dir un dia, quan van fer aquesta foto, que no van fer nosaltres, això va ser terra ferida, sinó... Sí, totes... Exacte, ho volia dir, aquestes fotos de terra ferida, però... Sí, no sé si la va fer terra ferida a la plataforma, però és igual, no passa res. I un dels polítics responsables d'això me va dir, és que, joder, justament has agafat el tros... Va dir, joder, has agafat el tros més gros, justament, i clar. I jo dic, home, si no ho haguessis fet no ho podrien agafar, saps? És que... Està bé, això. És que, clar, vas a fotre perquè agafes el tros més gros. Conyo, tio, és que, clar... O que te mostra amb un arten, és que... Que si no ho haguessis fet no t'ho mostraria. Clar, i això podria indicar que ha erosionat un poc la relació amb el partit responsable. Ha erosionat un poc la relació amb la persona responsable. Sí, però jo sempre dic el mateix, aquí hem de ser molt clars. Fa poc una presentació d'un llibre em van demanar alguna cosa per escut i jo li vaig dir, que hi ha molta gent que diu, bueno, però heu d'anar alerta perquè si atacau a la gent d'esquerra, li estàs fent el joc a la dreta, tal. I nosaltres ho hem de tenir molt clar, vull dir, ells fan el joc a la dreta i l'hem de complir, governi la dreta a l'esquerra. I és més, si governa a l'esquerra, a vegades més matraca i tot has de fotre perquè hi ha més possibilitat de que t'escoltin i realment serveixi alguna cosa. O sigui, que s'han d'entendre rols. Qui s'emprenya és perquè no entén el rol que mos toca dur cadascú. No, és que a mi m'han dit, és que com vos passau les autopistes? Jo dic, som molt bo, que vos... Fa 50 anys que existim. Que vos pensàveu que farien quan deia que volia fer una autopista? Que pensàveu que... Conut, en fi. I més tant com van fent la dinca, ja que és de logos, l'autopista. Gent que havia la manifestació en contra de l'autopista d'Inca deu haver firmat contractes per aquesta. Això no ho sé, però... Segur. Altres que sou de Parellà de Campanet ho sabreu millor. No ho sabem. Amb el PSM no l'has passat, això. Bé, bueno, deuen els diners de Sant Maria. No diran res més. El PSM era autèntic. El següent també era increïble i és Andratx. Andratx havia de ser. Preciós. Preciós, sí senyor. Però bé, tenc un amic que viu a Andratx i sempre me manda fotos de la posta de sol, que està aquí just, que surt aquest farito aquest, i em diu, mira que guapo jo, quin mal, col·lega. Qualsevol dia que haurà dit la mà, perquè qualsevol dia haurà una llavissada i la meitat s'anirà per endins. Ojalà, va tu Déu. No, però m'encanta, perquè sempre hi ha gent que diu, no, però tu no t'agradaria viure aquí, sempre te diuen. No. Sempre hi ha algú que diu, no t'agradaria viure aquí, fa guapo. Això, no sé què. No. Fa mal. La gent que te diu això són els mateixos que pugen històries en cançons d'en Martin Garrix, amb una moto d'aigua. Això representa una època de la política mallorquina. Però això no s'ha acabat, encara continua, vull dir, no sé si... Estan obres, constantment, jo vaig a veure vegades meus amics per allà i sents tucu tot el dia. I estan foradant la muntanya, estan espectacular. I això, com aconsegueixen la llicència d'obra? Perquè això són planejaments molt antics, on això era sol urbà i, bueno, encara... I mentre complesqui la llei de costa, jo sempre ho dic, tens l'espineta aquesta, jo, que hi hagi alguna llei que reguli ja no només que estigui a X metres de la mà, sinó en altura, en aquests espais, vull dir, perquè la visual també importa. És que mira això, quin desastre. Ara, si s'aconsegueixen la concessió de la llei de gestió de costes, seria una victòria grossa, perquè depèn que un madrileny que té com de no haver vist mai Andratx te digui el que pot fer i el que no. No, mentre venguin dos bes per poder fer alguna cosa, perquè si et donen una competència i no te donen un duro per poder-la gestionar, no et serveix de res. Això és altre. Va bé, preciós, Andratx, sí. Preciós. Unes postes de sol. El següent també és increïble, Calvià. Això, sí que surt terra ferida. Sí, bueno, són els nostres amics. Calvià no s'atura. És que anau per allà, no sé, nosaltres no sé si anau molt. No, jo no he anat mai. Calvià és com un altre món per nosaltres. Val la pena anar-hi perquè és fascinant com s'estan menjant una muntanya, que pensava que no se'l podien menjar més i encara se l'estan menjant més. Sí, és espectacular. La pedra aquesta, això no és pedra consolidada. Això d'aquí, no sé si veus el punter. Sí. Té molt mala pinta. Això un dia patinarà, Això s'ha passat. Hi haurà 30 suets morts. A Eivissa va passar això. No sé si era Escobell, una organització il·legal feta així, damunt. Va passar per Ui, la meitat de l'organització se'n va anar per avall. Vosaltres heu anat a Lloseta qualque vegada. Quan arribau hi ha una muntanya en el fons que hi ha una caiguda brutal de pedra. Sempre que veig cares així, m'imagino passarà això.
i per avall totes. Això no és a l'Aró, que va caure un bocí de la muntanya. Exacte, sí, és de l'Aró, pertany a la muntanya, sí. Terrible. I el darrer, la piscina en Pedro Jota. Jo crec que això no podríem xerrar amb algú fora xerrar d'això. Mític. Bueno, això, curiosament, no, això no és el pitjor que hi ha a Mallorca, en el litoral mallorquí. I, òbviament, ojalà tots els problemes que tinguessin fossin com aquest. Això, més que res, és una mostra de la impunitat colonitzadora de Mallorca, no? de la incapacitat que tenim de gestionar el nostre propi territori i podem donar piscines a xusma com Pedro Jota, no? Literalment, no? Un senyor que ens menysprea en tots els sentits, de totes les maneres possibles per com som i per com existim, i pot ocupar la primera línia a la costa impunament i dir qui passa i qui no passa quan no és seu. No? Bueno, sí. És un exemple paradigmàtic, jo no crec que sigui el pitjor desastre urbanístic de Mallorca. No, però vam parar per el que representa. Però, representa que Mallorca està en venda per qui pugui pagar-ho. Mallorca no és dels mallorquins. No, ja està. No, qui pugui pagar-ho pot tenir la seva piscineta aquí. Jo això ho veig i ho visc molt aquí. Quan saben que ets de Mallorca, la primera pregunta que te fan és però has nascut a Mallorca? Aquí, Sí, i te diuen, quan coneixes estranger, però tu vius tot l'any. Sí. Hi ha gent de Mallorca. Com un balneari, que de fet és la Concepció, no? Un balneari de vacances per nord europeu. Per europeus en general. Sí, no, Aquí, pensa que ells, vull dir, ja hi ha oferta de mercat que no va dirigida ni tan sols en els espanyols. M'explic? Bueno, és de Lagos. Les cases que es construeixen a Mallorca no estan dirigides als espanyols. Estan dirigides a estrangers rics, que no són tan rics tampoc, pensa que tu ho saps, Joan Mateu. No, el nivell és diferent. Un funcionari de Noruega és molt més ric que un funcionari espanyol. De molt. Però el que fan és vendre la casa d'aquí i en compren una d'allà i se la jubilen. Sí. Bueno, això. Vull dir, i que el sou de jubilació d'aquí té com de ser el sou més alt que un funcionari de carrera. Això, som una colònia, som una colònia turística, purament. Aquesta és la concepció. Perdona, però això ho va dir l'altre dia la presidenta, la Francina Armengol, un debat del Parlament. L'altre dia, més per Menorca, va presentar una proposició de llei per fer un estudi sobre la limitació de la compra-venda en els estrangers. Se va aprovar. I en Pep Castell, el diputat, li va demanar que pensava fer el govern i tal, i la presidenta va dir, en Gabriel Canyelles, el president Canyelles, va parlar als anys 80 de convertir Mallorca en la segona residència, o les Balears, en la segona residència d'Europa. I va dir ella mateixa. Això, els plans de vegades surten i aquesta ha sortit bé. Vull dir que ella mateixa ho va admetre, que això és el destí de les Balears autonòmiques, no? Aquesta colònia de residència. Jo no me puc comprar una casa aquí, a dia d'avui. Clar. No puc. Però tot almenys tu ets un indígena, però... És de Lagos. Això, els primers en parlar de la limitació de compra-venda va ser el COP. Grandes. Ara està a l'agenda, o ara està en el debat, però els primers fa 3 o 4 anys que ho vàrem treure, els primers de tots, varen ser nosaltres, i no dèiem per estrangers, i això que quedi clar ja que tenim aquesta càmera aquí, perquè no volen que se mos tracti d'això, no? No és una qüestió d'estrangers o no. No. És una qüestió de residents o no residents. És a dir, si no són de les Balears, és igual si són de Barcelona. Si no són de les Balears, no han de poder comprar fins que no demostrin un mínim d'arrelament. Nosaltres han dit 5 anys, 3, 4, se pot discutir, no? Però no deim no espanyols, deim no residents de les Balears. També has de pensar que a Espanya crec que són 500.000. Si compres una casa o una propietat de més de 500.000 euros, donen la nacionalitat. I s'ha cobrat. Sí. Lluita de classes, també, aquí. Si tens doble, és igual, saps? És com el que d'Ucrània, que ara, per exemple, venien un immigrant, si ve subsaharià, per aconseguir el permís de residència, increïble. Però en Sánchez ara, amb el d'ucranians refugiats, que també ho passa malament, no? No vull que se m'entengui, són 15 se'ls donen el permís. Per què? Perquè molts tenen doble. Ja està, no té altre secret. I de res. Jo crec que ja poden tancar un poc, no, Toni? Sí. Bé, moltes gràcies per venir, i Amadeu. Vos posarem a baix l'enllaç per tots els que vulgueu signar i vos convidem a signar. I, bueno, moltes gràcies per venir. Si vau comentar alguna cosa abans de tancar.
Bé, agrair aquest espai, a vosaltres també, a tota difusió és benvinguda i com més gent pugui arribar als missatges, millor. Sí. Gràcies a vosaltres, de veres, i sort en el que feis també, sort en els vostres estudis, en el cas al RAC, i gràcies per convidar-nos. I esteu tots convidats a signar per en CLP i ajudar en aquesta lluita ecologista. Llavors, doncs, gràcies per la gran tasca que feis i jo signaré, I faré que aquí nostre de l'amo signi. No me l'han pagat. Bé, ja, moltes gràcies. Això està a Casa RAC, també like i subscriure-us i fins la pròxima. Vinga, adeu. Adéu.